Bones a tots. Avui fem l'última ruta de l'estiu. Anem a veure els camps de petroli que hi ha al nord de Burgos. També farem una visita ràpida a un dolmen que hi ha a prop. Avui hem de sortir d'hora, ja que la ruta va molt cap al nord i ens portarà més temps d'anar-hi i tornar-ne. Agafem un tram de carretera que ens porta a l'Arc del Rei, on farem gasolina. Després de fer benzina a l'Arc del Rei, anem cap a Rebolledillo de la Orden. Deixem a la dreta el riu Illoba, que seguim fins a la carretera, per anar a veure els nostres amics a Valtierra de Albacastro. Jo crec que ja ens coneixen, i venen ràpid, però costa que es deixin de tocar. Fa molta il·lusió trobar-se amb ells cada cop que passem per aquí. L'any que ve haurem de portar pa sec o pomes. Bé, ja hem perdut prou temps, deixem els cavalls tranquils i anem tirant. D'aquí agafem la carretera per passar a Rebolledo de Traspeña, Fuente Odra i direcció a Ahumada. Aquí connectem amb la pista que vam descobrir en una sortida anterior que ens permet saltar al penya-segat, canviar de vall i aparèixer a Solanas de Valdelucio.
En aquest punt és on, en l'altra ruta, agafàvem el camí cap a la dreta per anar cap a la Penya Olanya, que és on hi ha el Castro, però en aquesta ocasió seguim recte cap al coll. Aquesta zona també és nova d'aquest any. No havíem anat mai tant cap al nord i, com sempre passa per aquí, és un lloc preciós. Ara toca fer un tram de carretera, ja que si no, no arribarem mai. Arribem a Sant Mamés de Avar i aquí tenen una gallina que fa molta gràcia. Sempre l'he vist voltant per la carretera com si res. De fet, a l'entrada del poble tenen una senyal ben curiosa. Ara la veureu. Fem una parada molt ràpida a Vasconcillos del Tozo, on hi ha una cova espectacular que es diu Cueva del Agua. Ara ja estem més a prop del destí. Hem sortit de la carretera B1-B622 i ens desviem cap a una pista que surt a l'esquerra i ens durà fins als camps, per la part alta de la vall. Aquesta també és una pista que hem descobert aquest any i és molt xula i fàcil. De moment està molt arreglada. Veurem com aguanta els durs hiverns d'aquesta zona. Com a curiositat, per aquesta pista estem a pocs metres de la divisòria amb Cantàbria, que queda a l'esquerra del camí. Ara sí que ja som a la zona dels pous. Agafem aquesta pista a la dreta que baixa cap al primer pou que visitarem. Doncs ja hem arribat. Només en queda la bomba i la línia de gas que segurament servia per pressuritzar la bossa de petroli. L'explotació de petroli en aquesta zona va començar al febrer de 1967 i va acabar bastant recentment, al gener del 2017. Mai va ser una explotació gran, però ha estat l'única d'Espanya. El que es pensaven que seria una cosa per enriquir-se va quedar més aviat en una cosa anecdòtica i els guanys van ser més aviat minsos. Per tota la vall hi ha pous amb les seves bombes. També hi ha un museu que algun dia hauré de visitar. És molt curiós veure tot això per aquestes contrades. Sortim de la zona dels pous i anem a Sargentes de la Lora, allà al fons, per visitar un dolmen. Abans d'arribar, aquí, a mà dreta, hi ha un tancat que també n'hi ha un, però l'altre és molt més xulo. Aquest dolmen, que anomenen la Cabanya, el van descobrir l'any 1984
i data de fa uns 6.000 anys més o menys, de l'edat del ferro, i fa uns 3 metres de diàmetre. Ara ja toca tornar. Ens faltaria haver visitat les trinxeres i el parapet de la Guerra Civil, que hi ha molt a prop d'aquí, però ja no ens queda temps. La tornada la farem tota per carretera, cosa fàcil, ja que les carreteres per aquí són molt guapes i les vistes que tenen encara ho són més. Amb aquestes vistes de la Penya Maia, em despedeixo fins a la propera ruta. Apa, doncs, espero que hagi anat de gust.